En bàsquet, com vos dèiem, el Clas Sant Antoni visita demà la pista del Gran Canari. Els eivissencs aspiren a ser segons de l'Alep Plata, mentre que el filial ACB encara no té bitllet per a la fase d'ascens. Per part seva, l'Estia Menorca juga a la pista del Mollet. També demà, els catalans són els coers i es juga la permanència les tres jornades que queden. Javi Zamora recupera per a la cita de demà Álvaro Sanz i Joshua Tomaic, amb l'objectiu d'acabar segons, com a mínim. Recuperar el lideratge ja depèn dels resultats del Prat. Doncs nosaltres hem de plantejar el partit sortint com si fos una final i posant un nivell físic que ells els hi costi més, no? Com dic, són gent més experimentada, que tenen altres prioritats. Home, l'objectiu, òbviament, és intentar quedar primers. Sabem que no depèn de nosaltres, així que el que hem de fer nosaltres és anar a guanyar els tres partits que ens queden i estar al màxim preparats pel que vingui després.